Ara que s'apropa la tele tenia moltes ganes de parlar de Mirall Trencat i de Mercè Rodoreda, però arrel de tot el moviment que hi ha hagut amb l'homicidi de George Floyd, penso que és més important i més interessant que parlem d'antiracisme. George Floyd era un home negre de Minneapolis que va ser assassinat per la policia fa pocs dies. Va ser assassinat. Remarco molt l'assassinat perquè sembla que alguns mitjans ho han volgut com camuflar amb el llenguatge i penso que les coses s'han de dir pel seu nom. I repeteixo, George Floyd va ser assassinat per la policia. No sé ben bé quin tipus de reflexió vinc a fer, vull dir que tinc com moltes idees i cap ordre clar, però bueno. La primera cosa que volia dir i que per mi és bastant evident i espero que per vosaltres també és que l'assassinat de George Floyd no és un cas aïllat ni als Estats Units ni a Europa. El racisme, com el patriarcat, forma part de l'estructura de les nostres societats i això vol dir doncs que té unes conseqüències concretes per a les persones que el patim. És per això que hi ha hagut totes aquestes protestes, perquè la gent està cansada i l'assassinat d'en George Floyd ha sigut doncs la gota que ha fet vessar el got. The reason why buildings are burning are not just for our brother George Floyd. They're burning down because people here in Minnesota are saying to people in New York, to people in California, to people in Memphis, to people all across this nation, enough is enough. Yes. Right. And we are not responsible for the mental illness that has been inflicted upon our people by the American government, institutions, and those people who are in positions of power. Si entreu a la web Mapping Police Violence podreu veure algunes dades sobre la violència policial als Estats Units i com es veuen agreujades en el cas de les persones negres. Una de les que demostra que l'abús policial va acompanyat de racisme és que les persones negres tenen 3 vegades més probabilitats de ser assassinades per la policia que les persones blanques. Però, amigues, el mateix racisme que assassina els Estats Units és el que deixa morir a persones migrades i refugiades al mar Mediterrani, nega l'allotjament als temporers de Lleida malgrat paguin per avançat i ataca centres de menors. El racisme a Catalunya es tradueix en moltes altres formes, com per exemple identificacions per perfil racial, en la llei d'estrangeria, en no poder votar, en tenir els mateixos deures però no els mateixos drets, llarg etcètera d'opressions que encara es veuen més agreujades en el cas de no tenir paper. Que això vol dir no poder fer coses tan bàsiques com treballar, llogar un pis o tenir dret a l'educació i a la sanitat. Amb l'afegit que vius amb la por de que la policia t'identifiqui i et tanqui a un CIE. Els CIE són centres d'internament d'estrangers, que són bàsicament presons a les que tanquen a les persones migrades per cometre una sola falta administrativa i en la que es produeixen doncs, greus vulneracions de drets humans i són un entremat més del racisme institucional. Amb tot això del coronavirus, de la declaració de l'estat d'alarma i del confinament, diversos col·lectius antiracistes han impulsat una campanya que es diu Regularització Ja. Demana la urgent regularització de la situació de les persones migrades i refugiades sense papers davant d'aquesta emergència sanitària i econòmica. Perquè si el lema del gobierno más progresista de la història és Unidos paramos este virus i que nadie quede atrás, el mínim que poden fer és regularitzar la situació d'aquestes persones. Podeu consultar la resta de demandes a la web de Regularització Ja i també signar-ne el manifest. I després d'aquesta xapota que acabo de fotre, direu, vale, molt bé, però nosaltres com podem contribuir a la lluita antiracista? D'entrada el que us diria és que no banalitzeu el racisme. Penso que és una cosa com prou important com perquè es qüestioni o se'n faci burla. Formeu-vos, busqueu xerrades, formacions, llegiu, escolteu les experiències de diverses persones racialitzades o migrades. Podeu fer difusió d'actes, manifestacions que es facin i assistiu-hi. Col·laboreu amb organitzacions que siguin antiracistes, ja sigui econòmicament, o simplement doncs, anant a les reunions, assistint-hi, donant-hi suport. I no us limiteu només a no ser racistes. Hi ha una frase de l'Angela Davis que ha corregut molt aquests dies per les xarxes que diu que en una societat racista no n'hi ha prou amb no ser-ho, sinó que s'ha de ser antiracista. I com sempre, aquest YouTube i jo mateixa subscrivim completament les paraules de l'Angela Davis. I ja per acabar el vídeo us vull recomanar 2 llibres de la col·lecció Nandibú de Pagès Editors que penso que ajuden a obrir camí. El primer és Train Kids,
És sobre 5 joves que travessen Mèxic per arribar als Estats Units i s'explica doncs, com tot el trajecte, com es coneixen ells, les dificultats amb les que es troben, els cartels de droga, la corrupció de la policia, el crim organitzat, com perden companys pel camí o les bones persones que els ajuden. No en recordo gaire els detalls perquè fa com 4 anys que me'l vaig llegir, però sí que és veritat que el que fa el llibre és que tu empatitzis molt amb els personatges perquè al final tu ets una persona jove, ells són joves i que puguis arribar a entendre els motius que els porten a emigrar i a deixar tota la seva vida enrere. I l'altre llibre que em fa moltíssima il·lusió explicar-vos i ensenyar-vos és el Tan sols viure de la Sara Montesinos i en Martí Alvesa. La Sara i en Martí són dos periodistes de l'agència Talaia que fa poc van estrenar una sèrie documental que es diu 18 més 1 que parla sobre què passa quan els joves migrats fan 18 anys. El llibre són 10 històries reals de joves que han fet un trajecte migratori que estan narrades amb diverses perspectives i amb diferents formats, cosa que fa que el llibre no se't faci gens feixuc. Tan sols viure és un clam al dret a migrar. Són històries de joves que busquen una vida millor. Tan sols viure és una aposta pedagògica de sensibilització antiracista. Són testimonis de vida contra les fronteres. A favor del llibre és que el podem situar en ple 2020 aquí a Catalunya. No és res com del 1900 i pico que dius quin pal, no? Ni que hagi passat a l'altra punta del món. Que igualment ens hi hem de solidaritzar, eh? Però que per qüestions geogràfiques i temporals és molt proper. Un dia dedicarem un vídeo a parlar només de 18 més 1 i de Tan sols viure, però jovent, profes d'instituts i persones en general, és obligatori que us el llegiu. Vaja, us obligo a llegir-vos-el. Perquè és una eina molt potent per aprendre, per entendre, per revisar privilegis i sobretot per conèixer la força i la valentia d'aquests joves que decideixen marxar del seu entorn, de la seva família, del seu poble, del seu país, etc., en busca d'un futur millor. I fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat, subscriviu-vos, compartiu-lo amb els vostres amics, feu like, aquestes coses típiques. Ah, sí, abans d'acabar volia dir que segurament us haureu fixat que tinc com una crosta aquí. És bàsicament perquè m'estava dutxant i veig com rascar molt fortament aquí i se m'ha quedat la marca un parell de dies i ja està.